Sabeu que el compromís del nostre govern és amb l'ocupació i l'ocupació de qualitat. Volem reduir les desigualtats, reactivar l'economia de la ciutat, creant llocs de treball de qualitat, que els nostres joves universitaris no hagin de marxar fora per trobar feines dignes i ben pagades. I el que farem és el que està fent moltes ciutats europees, que és aixecar la mà i dir Barcelona és un bon lloc on tu pots posar la teva empresa, especialment per a aquells joves emprenedors europeus i britànics, en aquest cas, que volen un entorn d'innovació, un entorn amable, tolerant, modern, com és la ciutat de Barcelona. I en aquest sentit, la setmana que ve, com us deia, presentarem aquest pla del govern per atraure inversions britàniques a la ciutat.